Pam, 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 pam. Hola a tothom, benvinguts a una nova cullerada de ciència. Ja sé que fa molt de temps que no faig cap vídeo, però he estat molt enfeinat i ara veig que s'apropen els Nadals. No us preocupeu que no us vull vendre res, només volia, diguéssim, obrir una nova secció que intentaré omplir amb diferents vídeos fins abans de Nadal i bàsicament per recomanar-vos alguns llibres de ciència-ficció, també potser de divulgació, que me'ls he llegit, a mi m'agrada molt la divulgació, m'agrada molt la ciència-ficció i que m'agradaria això, recomanar-vos alguns que m'han agradat especialment. I avui volia començar amb un llibre que me'l vaig llegir, curiosament, mentre estava a Madrid fent allà classes, i que es diu Planilàndia, Edwin Abbott. És un llibre bastant antic, que es va escriure, seria, no sé, principis del segle passat o finals de l'anterior, i si us soc sincer, està escrit amb un llenguatge que avui en dia ens sembla misògin, perquè les figures que apareixen, femenines, són, diguéssim, inferiors a les masculines, d'acord? Però trobo que és molt interessant aquest llibre perquè parla de què passa a uns éssers que viuen dins un espai d'una sèrie de dimensions. En aquest cas, el personatge principal viu en un espai de 2 dimensions i intenta imaginar-se com seria una tercera. I aleshores, clar, és molt difícil perquè un diu, l'amplada és perpendicular a la profunditat i aquestes a l'alçada, no? I per nosaltres és molt clar, però si tu només saps sobre 2 dimensions, dius perpendicular a què? No t'ho pots imaginar, o sigui, matemàticament sí que ho podries arribar a escriure, no? Com nosaltres també ho podem fer, amb n dimensions, però costa molt d'imaginar-s'ho. Aleshores és un lloc on hi ha una religió, on això es prohibeix, i bé, hi ha moltes coses interessants que un pot tirar paral·lelismes amb la nostra societat també, si un vol, i és un viatge en les dimensions, no només en 2, sinó en una, amb 3, i no sé si fins i tot va 4, ja fa uns quants anys que me'l vaig llegir. És bastant curtet, i jo penso que ja els joves de, posem, 14, 13, 14, més endavant, jo me'l vaig llegir, el vaig disfrutar molt, i ja fa temps que he passat aquesta edat, penso que seria un bon regal, per algú que li agradi les matemàtiques, és una ciència-ficció que no és basada en una societat humana, com aquell que diu, encara que té molts aspectes que òbviament sí, és impossible escriure un llibre que no sigui basat en conceptes socials propis, i òbviament aquest, per lo misògin que era, no m'estranya que tingui molta influència, però bé, cal abstraure's d'això i disfrutar-lo igualment, perquè si no, jo crec que deixaríem de disfrutar moltes obres que són bones igualment. Bé, en fi, repeteixo, Planilàndia, d'Edwin Abbott, un llibre molt recomanable que jo crec que podeu disfrutar tots i totes. D'acord? Vinga, fins la propera, espero que sigui aviat. Fins la propera cullerada de ciència. A reveure.